Efectivament, amics de Revista de Societat, tal com han vist al principi del sumari, la portada d'esta setmana és de lo més interessant, com sol ser habitual, però tirem d'història en el dia d'avui perquè anem a parlar de l'autenticitat del Sant Càlies que es troba en la ciutat de València, en la catedral de València. Per a parlar d'això tenim com a protagonista en la portada d'avui a la doctora Ana Mafé García. Doctora, què tal, com està? Pues molt contenta d'estar així, moltes gràcies per la invitació. Un plaer, benvinguda a Revista de Societat. Doctora, arriba el moment en què presenta vostè una tesis que demostra l'autenticitat al 99,9% del Sant Càlies que es troba en la ciutat de València. Ha hagut molts pel món, però el nostre és l'autèntic, pareix ser. Pues des del punt de vista historiogràfic, pràcticament no podem dir que n'hi ha tants, perquè quan s'estudia la historiografia des del punt de vista de l'inici, vol dir de fa 2000 anys, tenim que ficar-se en un escenari jueu. Si es fiquem en un escenari hebreu o jueu, vol dir que el calze mai pot ser del segle XII, mai pot ser del segle VI, com n'hi ha altres calces que en l'antiguitat han pensat que podia ser el calze de la última cena, que se diu. Entonces, la diferència entre, per exemple, un estudi històric o un estudi d'història de l'art és que per a la història de l'art el document és precisament el Sant Calze. I això vol dir que n'hi ha que estudiar la peça com a font principal d'informació. La documentació queda en un segon terme i és el que se sol dir fuente secundària. Entonces, estudiant l'objecte, des de 1960 ja se sap que l'objecte té tres parts. I la part de dalt, la del got, diguem, o vaso, és la més important perquè és la que queda datada en aquesta època, fa vora 40 anys o inclús més, que ja és del segle I o II abans de Crist. Entonces, aquesta part, mira si han passat anys, vora 50, i cada vegada que algun especialista s'ha acostat a la peça ha constatat que efectivament aquesta datació existia. El que no estava clar era de quin part de la Mediterrània podia ser aquesta peça. No se sabia si podia ser d'Egipte, no se sabia si podia ser helènica o inclús romana. Entonces, gràcies a un estudi metodològic sobre la capacitat de líquido que pot contindre aquesta copa, s'ha sabut que és una capacitat totalment hebrea, 2 revits i mig. Vol dir que la copa en si té 4 dits d'alçada i aquests 4 dits són 2 revits i mig, però el més singular és que els 2 dits primers corresponen a un revit. I això què vol dir? Que per als jueus la Pasqua jueva se complís sempre i quan veguen com a mínim un revit. Entonces, tu i jo sabem que quan volem molt poquet, diguem, 2 ditets d'aigua, 2 ditets de vi. Doncs estos 2 ditets de vi dins de la copa jueva, mai millor dit, representen aquesta beguda mínima per a complir el que és el pesaj. Tot això en conjunt vol dir que aquesta peça en origen se va fabricar o se va manufacturar per a celebrar el pesaj, que vol dir Pasqua en hebreu. Estem veient ara mateix una rèplica molt similar a l'original. Sí, aquesta rèplica és la que fa la joieria Piró, que és la mateixa joieria que fa les rèpliques per a la catedral. Entonces és superimportant perquè és una manera de dignificar... Molt fidedigna. Clar, de dignificar la peça. Molt bé. Una tesis de 1.200 fulles, només. Només. Quant de temps per a preparar aquesta tesis, doctora? Bueno, doncs jo he estat preparant el que és en si la tesis 4 anys, estudiant la peça més de 7 anys. Per què? Pues perquè quan agafes una peça d'esta envergadura n'hi ha 2.000 anys d'història darrere. Entonces no pots fer un estudi superficial, perquè si fas un estudi superficial realment no arribes a cap conclusió que puga tindre un pes específic dins de la metodologia. Bé, ha hagut altres càlies pel món, com per exemple el de la catedral de Lleó o per tota Europa. Podem trobar-ne alguns i tots diuen este és el verdader, no? Tot això ve per una cosmovisió religiosa prou important, i és que les relíquies com a tal juguen un paper a partir del medievo occidental molt important. Per què?
Pues perquè n'hi ha una sèrie d'invasions sarracenes i de més que tots coneixem i la religió s'utilitza un poc com a símbol de legitimitat per a un Estado. Entonces, esa legitimitat en Europa se avala per una coronació real i aquestes coronacions reals se fan sempre al voltant de les relíquies. Per tant, cada rei d'Europa volia tindre el seu propi relicari, el que era el més important, la relíquia de contacte, que vol dir la relíquia que va poder tocar Jesús, perquè tot el món ens entenga, aquesta relíquia que va poder tocar Jesús el dia de la última cena, tot el món la volia en el seu regne. Entonces, totes aquelles copes que podien ser antigues, els propis reis, el d'Antioquia, el de dia, esta és el Sant Calce. Això, al llarg de la historiografia, va caure, no? Per exemple, l'Acadèmia Francesa en el segle XIX estudia el Sacro Catino, que el Sacro Catino és una bandeja que està en Gènova i que diuen que és del segle VI i que perteneix a Constantinople. Entonces, el Sacro Catino està clar que no pot ser. El Cáliz de Cerveiro tampoc, que és medieval. I el Cáliz de Doña Urraca en si no pot ser mai, sols per una raó molt evident, i és que la mateixa copa està catalogada com a copa romana. Fa 2000 anys, l'enemic de Palestina o l'enemic dels hebreus era Roma. Com anava un jueu a celebrar la seva pròpia festa més important en un material, per dir-ho d'alguna manera, o en una copa pagana? Això és impensable. És impensable. Sols per això és impossible que estiguera en una mesa jueva, independentment de que el calce, com molt bé ho fica, és de Doña Urraca, perquè en el moment que se nomina un objecte en l'edat mitjana vol dir que se li fica el nom del propietari. Entonces, els historiadors de l'art, això, quan mirem un objecte, sols per la seva fisionomia ja podem dir si és posterior o anterior, sempre i quan siga la nostra especialització. I en aquest cas és la litúrgia o la teologia litúrgia la que diu que el calce de León és un calce per beneir en missa, perquè el seu fuste, la seva nominació, Doña Urraca, la forma de ficar-li per dins metall, en aquest cas una aleació entre or i plata, indica que seguís tota la, ritual físic per ser soles, i ho dic en tot el carinyo del món, un càliz extraordinari, però no és una relíquia, és fonamental. O si és una relíquia, no és de la que estem parlant, en aquest cas, no? No és la que volen... Jo t'explique. Puc agarrar-ho? Faltaria més. És seua, doctora. Això que veu la gent, això és el que se diu un relicari, val? Per què és un relicari? Perquè se té que agafar aixina i aixina per a mostrar-ho públicament. Doctor, i en això li volia fer jo un incís i una pregunta al respecte. Perquè en la humilitat que se li pressuposa a Jesús de Nazaret, clar, este Sant Cáliz té xolles i és, en teoria, una rèplica de l'original, este en particular. Jo vos explique. El calce en realitat és este trosset, val? Esta és la copa i esta és la relíquia autèntica. Això d'ací és un relicari que se fa en el segle XI. Per què se fa este relicari en esta forma tan estranya? Pues perquè ni tan sols els reis podien tocar la copa. I com no la podien tocar, l'única manera de mostrar-la era en dos anses. Des del segle VI està constituït per la teologia litúrgica que els calces no poden tindre aquesta forma. Els calces per beneir en la taula o per a beneir en l'Eucaristia, perquè tot el món mos entenga, tenen que tindre sols un fuste. No poden tindre dos ases, està prohibit. Per tant, això mai és concebit com un calce normal. És concebit des del principi com una relíquia. Esta forma no és una forma de fer un calce per beneir. És impossible, perquè no correspon a la litúrgia sagrada. Entonces, per a fer el meu estudi, jo he tingut que estudiar teologia litúrgica des del segle VI i veure com se feien les coses per donar-me compte que esta forma de fer esta peça respon a la necessitat d'exhibir-la sense tocar-la. No és un calce que s'agarra d'un fuste i en la mà dreta se beneeix, és impossible. El fuste d'ací no el pots agarrar perquè pot caure. Entonces, esta és l'única manera de poder ensenyar esta relíquia. L'única manera. Doctora, quants viatges i quants quilòmetres fa el Sant Cáliz des de l'últim sopar fins a arribar a València? Bueno, pues
La tradició conta que el calce ix de ix de Jerusalem i va cap a Roma. Ix de Jerusalem abans de ser destruïda per Tito. Tito destruïx tota Jerusalem en el segle I, concretament cap a l'any 70 i pico, 72-73. I la destrucció és tan brutal que quan tu avui en dia vas i demanes en els museus de la pròpia Jerusalem veure objectes del segon temple, que és l'època de la nostra copa, te diuen no queda res, se va destruir, perquè Jerusalem va ser arrasada per Roma 2 vegades. La segona vegada va ser tan arrasada que li van canviar fins el nom i se va anomenar Aelia Capitolina. Això què vol dir? Que no hi ha cap vestigi d'absolutament res en Jerusalem després del segle II. No queda res. Abans del segle II. Sí, perquè com és arrasada no queden objectes. Per tant, la nostra copa és única en el món. Això l'esperes començar. Bueno, doncs d'allí, abans de ser destruïda Jerusalem, és cap a Roma. I en Roma es queda fins l'any 258 aproximadament, que és quan el diàcono San Lorenzo és l'únic diàcono que queda viu després de fer una matança el propi emperador de Roma, que persegueix a sang i foc a esta comunitat. I entonces, abans de morir, el papa, que era l'obispo de Roma, en aquest moment, que és Sixto II, li diu a San Lorenzo: reparte los tesoros de la iglesia, custodialos. I Sant Llorenç, que era d'Osca, envia la copa, que era la relíquia més sagrada que tenia en aquest moment la comunitat de Roma, cap a la seva terra. En la invasió sarracena, 711, totes les comunitats cristianes pugen cap a dalt perquè són perseguides i els bisbes, tot el món agarra les seues relíquies i les puja cap a dalt, cap a los Pirineus, perquè s'entenguen tots. Entonces, en els Pirineus està durant cert temps amagada en diferents puestos perquè els bisbes d'Osca i els de Zaragoza eren itinerants per aquesta persecució que n'hi havia i aquestes guerres de fronteres lògiques, i quan s'estableix tot un poc més tranquil va parar a Sant Juan de la Peña. Això corre cap a l'any... Estem parlant del segle IX, X, XI. Està documentat que inclús en l'ocupació musulmana en el Regne de València inclús venien retorns o bisbes catòlics que tenien permitit donar la comunió o fer missa en el... Vull dir, normalitat ja, i ja en València el Sant Caliç? No, està durant 400 segles aproximadament, o inclús un poc més, en Sant Joan de la Peña, custodiat per els monjos, i un rei de la Corona d'Aragó que vol fer-se una capilla de relicari a l'estil del Sant Lluís de França, la Saint-Chapelle, li demana diverses voltes a l'abat de Sant Joan de la Peña el calce a canvi d'un altre calce d'or i més rimbombant. Finalment, per les pressions en Sant Juan de la Peña cedeixen i la primera acta notarial que parla d'un trasllat és en 1399. El recorregut és des de Sant Joan de la Peña, els monjos baixen fins a Zaragoza el calce i els depositen en l'aljaferia, que en aquest moment era Palacio Real de la Corona d'Aragó. Posteriorment, com en el segle XV, València és la Nova York, com bé diu el meu amic Jorge Manuel, del Mediterrani, se trasllada absolutament tot. El Wall Street, no? El Wall Street. Sí, se trasllada la corona, se trasllada el relicari, se trasllada absolutament tot a València. I ahí comença el segle d'or. Què ocorreix? Que en aquest trasllat a València el calce té que estar depositat en algun puesto, el depositen en la catedral amb tot el relicari i aprofitant aquest valor tan important del relicari de la Corona d'Aragó, el rei demana un préstec, se demana després un segon préstec i com no se tornen els diners, l'aval queda en terres valencianes. Doncs és molt important que els valencians sapiguem que això està així perquè València en el segle XV era la ciutat més important de tot el Mediterrani occidental i tenim que continuar sent-lo. I no només a nivell social, sinó a nivell literari, a nivell industrial, inclús podríem parlar molt i estès. Doctora, ens hem quedat sense temps, però ha sigut un plaer tindre-la en Revista de Societat. Moltíssimes gràcies. Jo sols vull donar-vos les gràcies a vosaltres i sobretot dir que tot el món faci el camí de Sant Grial, que és des de Sant Joan de la Peña fins a la Catedral de València
i que vos convidem a tots a fer una excursió amb vosaltres. I seria un plaer fer-lo. Moltes gràcies. Doctora Anna Macé García, moltíssimes gràcies i enhorabona per aquesta gran tesis i enhorabona per aquest estudi tan exhaustiu i tan intensiu demostrar l'autenticitat del Sant Càliz que tenim en la ciutat de València, en la catedral de València. Per tant, és una molt bona notícia el que també esta grandíssima, importantíssima tesis sigui una de les peces fonamentals que fan costat a aquesta veracitat i sobretot a la ciutat de València i al Regne de València, en línies generals. Gràcies, doctora. Gràcies a vosaltres. Amics de Revista de Societat, fem una breu pausa publicitària i tornem ràpidament en més Revista de Societat. Fins ara.